estat l'encès oficial dels llums del Consell de Mallorca. El president de la institució, Miquel Ensenyat, acompanyat pel cor de petitons del Teatre Principal, ha donat oficialment el sus al Nadal del Consell. Molts de mallorquins no s'han volgut perdre aquest acte d'encès nadalenca. Les veus dels infants han posat el punt musical amb les tradicionals nadales.